Algú em podria dir què és això del 3D? 3 dimensions. 3 dimensions. Vale, bé. Però què vol dir això de 3 dimensions? Tots els punts de vista d'un sol objecte. Doncs mireu, per nosaltres les 3Ds són descobrir, digitalitzar i difondre. Tenim un repte, i és que entre tots convertim el patrimoni de Tortosa en 3D. I què entenem per patrimoni? Tot el que conforma l'identitat de Tortosa. Digitalitzar el màxim de patrimoni amb els nostres mòbils. El penjarem a les xarxes perquè gent de tot Catalunya i gent del món pugui descobrir què tenim a Tortosa. Ara veurem com molts museus ja estan digitalitzant el seu patrimoni en 3D. El primer, per documentació i conservació. Doncs els museus això ho poden fer servir perquè objectes que fins ara no podien ser accessibles, ara el que podem fer és tindre la peça per poder-la tocar i com a mínim conèixer la forma. Anem a conèixer com fer 3D. N'hi ha 3 maneres. La primera, que ja us la començava a dir, és el modelat 3D, que és com es fan els videojocs. Una altra tècnica és l'escaneig làser. Com arribem nosaltres aquí? Doncs amb la tercera tècnica, que és la fotogrametria. És la tecnologia més fàcil i més accessible que tenim tots nosaltres, i és que només es tracta de fer fotos. Primer que tot, l'observarem bé, girarem al voltant de l'objecte per veure com és la llum, veurem quins volums té. A partir dels nostres mòbils o de la càmera, si ho féssim a nivell més professional, agafaríem i faríem fotos a l'objecte donant toms al voltant. Foto, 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 foto. Ara faríem 45 graus més amunt, per exemple. Un cop haguéssim tingut ja la foto de dalt, baixaríem cap a baix i faríem les fotos des de baix, fotos, fotos, fotos. Amb la suma de fotografies des de diferents punts de vista, l'aplicació el que fa és, un cop capturades totes les imatges, les processa, que vol dir, les ajunta i analitza el que s'assembla i el que varia. I així és com crea l'objecte en volum, en 3D. Aquesta escultura estava al Parc Teodoro González i l'escultor que la va fer es deia Víctor Cerveto. És un bust que és un retrat d'Agustí Querol. En aquest cas es tracta d'una gerra romana que es va trobar al carrer Sant Felip Neri, on hi ha l'edifici dels nous jutjats. Si l'objecte no hi podem donar toms, com per exemple una façana, un pom d'una porta, el que hem de fer és anar circulant en paral·lel a l'objecte. Foto, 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 foto. Pujarem una miqueta. Inclinem una miqueta. Foto, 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 foto. Baixo. Foto, foto, foto. Llavors el deixarem pujant, o haurem de clicar a Uploading cap al núvol que es processarà. Aquí, que és la Judit, és perfeccionista, diu que encara falten detalls. I això, tots aquests models que es van creant, estan, com deia l'Agnès, en una mena de YouTube dels 3Ds, que es diu Sketchfab. És una plataforma en què la gent va pujant models 3Ds, en aquella plataforma posant-hi una descripció, posant-hi un nom d'un objecte. Llavors, si tu entres a l'Sketchfab, poses qualsevol paraula des d'Egipte, pilota, i allí trobarem objectes que hi haurà gent com nosaltres que l'han pujat. Què farem ara, doncs? Un cop tenim aquest patrimoni que el tenim en el mòbil, encara, ara l'hem de col·locar en aquest lloc dels 3D perquè també el puguem veure en realitat augmentada com estàvem fent. Clicaria aquí, li diria que el vull pujar a l'Sketchfab i llavors se m'obriria una pestanya que hi posaria títol, descripció i tags. A títol hi posaré el nom de la peça, a descripció posaré la informació que sàpiga d'aquella cartel·la, a tags posem el hashtag Tortosa i el hashtag Desperta Patrimoni. A partir d'ara, quan poseu a l'Sketchfab Tortosa, podreu veure qualsevol del patrimoni que els vostres companys han digitalitzat i també la setmana passada ho vam fer a nivell professional. La fotogrametria professional, a diferència de la que es fa en activitats educatives, es captura amb càmeres d'alta resolució. Això ens permet crear molt més detall en els models 3D, de forma que no només serveixen per ser publicats a internet, sinó també en moltes utilitats de conservació, restauració.
Per fer objectes petits, normalment s'utilitza una caixa de llum que ens permet il·luminar-ho des de tots els costats de forma homogènia i llavors el que es fa és fer girar l'objecte i fer fotografies tot al voltant en diferents sèries rodones des de la part superior, inferior i des del mig. En canvi, pels objectes que són més grans i no es poden manipular o no es poden entrar dintre d'una caixa de llum, el que es fa és il·luminar l'espai i llavors el fotògraf va fent voltes al voltant d'aquest objecte per capturar la seva imatge des de tots els diferents punts de vista, des de dalt, des del mig, des de baix, tots els detalls, tots els forats o petites irregularitats que tingui per tenir imatges des de tots els punts de vista. Per documentar en 3D el patrimoni arquitectònic, el que utilitzem és la tecnologia LaserScan. És una tecnologia que es basa en la projecció d'un raig làser, rebota contra un obstacle, que pot ser una paret, una columna, una escultura, i torna cap a la màquina, que és el LaserScan. Fa uns càlculs i dimensiona en quin punt de l'espai està. Això ho fa milions de vegades per cada posicionament. Aquests posicionaments, després de fer el raig làser, fa una sèrie de fotografies. D'aquesta manera el que aconseguim és tenir un núvol de punts en 3 dimensions, totalment fideligne en la seva mesura i en la seva dimensió i que a més està colorejat gràcies a les fotografies que ha fet el propi escàner. Tenir aquests models 3D ens permet també generar impressions 3D realista com la cigarra o el pati dels Reials Col·legis, però també ens obre la porta a interpretacions més creatives, com pot ser, per exemple, el low poly del Cap de Bo.